especialment complicat perquè tancar és complicat, estàs sol, tothom ha parlat i ha dit coses molt interessants i en aquest cas, a més, sóc la primera persona que avaluareu sota els paràmetres que ens acaben d'explicar ara i per tant podreu veure si gesticulo bé, poc, molt, si faig... No, és, en qualsevol cas, és, com s'ha dit al començament, és un goig estar aquí i veure l'èxit de la jornada. Quan entràvem, gent de l'organització em deia, escolta, tirem les cortines o no tirem les cortines? Tirem les cortines, perquè em sembla que cobrirem i no tindrem perill que aquestes primeres files quedin buides. Per tant, la primera cosa que us volia dir és satisfacció. Satisfacció per l'evolució de la comunitat de pràctiques. Algú ha dit que fa uns anys pensar fer alguna cosa al centre d'estudis era impossible. Doncs bé, doncs ja fa un parell d'anys que a través del producte de la comunitat de pràctiques de gestió del coneixement estem al centre d'estudis, esteu al centre d'estudis i hi ha aquesta participació. No, crec que no m'equivoco si dic que és la jornada de tancament de comunitat de pràctiques amb més assistència de totes les comunitats i em sembla doncs, que això és motiu per estar satisfet. Per tant, satisfacció amb l'evolució de la comunitat, el nivell de participació, el nombre de gent que en el nucli central o com a col·laboradors o senzillament com a persones que anaven entrant i sortint i consultant, que és el que es feia, ha estat molt important, ha estat un percentatge molt elevat de delegats i el tipus d'aportacions que s'hi han fet doncs, han estat amb aquest nivell. Satisfacció també pels productes que s'han presentat avui, tres de diferents, i que també responen a moments diferents. En algun cas doncs, estàvem fent l'avaluació del que ja vam fer l'any passat, en un altre cas estàvem estirant una petita experiència i portant-la a un terreny molt més pràctic, i en un tercer cas doncs, estàvem ja aprofundint en tots aquests elements que acompanyen el fer una entrevista que, com hem vist, no només són rics i interessants, sinó que són molt oportuns i molt, molt adequats. I satisfacció en relació a la jornada, si vull destacar tota la gent que ha treballat en la preparació d'aquesta jornada, les jornades tenen això, són 3-4 hores, però darrere hi ha molt temps de preparació. Vull felicitar molt especialment a l'equip de l'àrea i a totes les persones que heu contribuït en aquest tema. Heu vist amb uns dels materials gràfics que les entrevistes estaven fetes en una sala que està al costat del meu despatx. Heu vist la meva participació anònima en el rodatge i us he de dir que un dels dies de vegades veig gent reunida i bueno, pues passo, però un dia vaig veure molta gent, no sabia què passava, vaig entrar i hi havia com un dinamisme, un escalfor, no havia vist mai tanta gent en aquella sala. Eren tots els entusiastes, i realment amb una posició molt entusiasta, que estaven discutint i estaven començant a pensar realment com aniria endavant la jornada, i això fa mesos. Per tant, enhorabona, felicitats i gràcies per tota aquesta contribució. Els productes de la gestió del coneixement sempre tenen un element molt important, que és quins són els passos següents. Després què? És important en si mateix la gestió del coneixement per tots aquests elements que hem comentat, per aquesta sala i per tota aquesta feina, però també és important pel que se'n deriva, que és el que farem a partir d'ara amb totes i cadascuna d'aquests productes i d'aquestes aportacions que s'han fet. Doncs és tasca de tots el que s'incorporin els productes a la pràctica quotidiana en forma de manual validat per fer entrevistes a detectar si hi ha un problema d'alcoholisme, a l'hora de treballar elements que han sortit que afecten la resiliència, doncs que probablement són treballables, a l'hora d'incorporar aquesta guia en relació a les entrevistes que s'ha vist aquí. Però també és una qüestió de pensar quins són els continguts que hem de desenvolupar a partir d'ara. Avui han sortit línies, no? S'ha parlat de guions d'entrevista en casos de situacions complexes, de com manegar situacions en les que ens trobem cara a cara amb alguna persona. Ha sortit la idea doncs, de validar l'eina en relació a altres eines
A l'ús han sortit idees en relació a, des de coses molt pràctiques de mirar de solucionar temes d'espais fins a pensar en instal·lar un telèfon de queixes. O... Han sortit moltes coses que ara les hem de deixar reposar, entre tots les hem d'analitzar i són el que ha de constituir la feina que hem de fer de cara als propers anys. En definitiva, tot plegat va orientat a la idea de donar un millor servei i donar un millor servei en un context en el que, com s'ha dit molt al començament per part del director general, no sempre les coses han estat o són fàcils. Ell, jo crec que ha dibuixat clarament una relació entre la disponibilitat de recursos i la capacitat de donar servei i la voluntat d'aquests recursos siguin sempre els adequats. Aquesta voluntat cada vegades es pot traduir, cada vegades no es pot traduir tant com es voldria, en qualsevol cas va sempre acompanyada d'un element molt important, que és la millora de la professionalitat. I aquesta millora de la professionalitat moltes vegades passa per la seguretat amb la que utilitzem les diferents eines que tenim a les nostres mans per exercir-la. Això es dona en un moment en el que, si fem una petita digressió i ens anem del que està passant a Catalunya, del que està passant a Espanya, del que està passant una mica a Europa, del que està passant al món, en l'àmbit concret de les mesures penals alternatives ens estan passant o estan passant tres coses que no podem oblidar. Una, que cada cop és un servei que té més impacte dintre el sistema d'execució penal. Cada cop, si mirem l'evolució en els diferents països, aquesta realitat que hem viscut nosaltres, que hem passat de ser un element anecdòtic a un element consolidat i que segueix creixent, és una realitat que no només passa aquí, sinó que passa arreu. I aquesta realitat va acompanyada amb que al mateix temps, no disminueix significativament la població que està complint penes privatives de llibertat. En definitiva, cada cop juguem un rol més important en un sistema que cada cop és més punitiu. I això, que es pot quedar molt lluny, es tradueix després en quan fem una entrevista si el que fem és ajudar a controlar, si hem de fer un balanç entre el que controlem o el que ajudem i com hem de tenir en compte aquest element. La segona qüestió és que cada cop apareixen nous agents o noves perspectives o noves mirades sobre la nostra feina que hi han estat però fins ara no tenien rellevància. La més important és l'aparició de la mirada de la víctima i de com aquesta mirada té una influència en la feina que fem. Aquest és un tema que està venint, no està encara dintre dels temes de la nostra, del nostre grup, de la nostra comunitat de pràctiques, però segur que hi serà, perquè és un tema que cada cop ens ocupa i ens ocuparà més. I hi ha un altre tema, i és que per primera vegada a Europa, ahir, es va tenir coneixement de quines són les empreses privades, que portaran a terme el seguiment del 70% de les persones que estan sota mesures penals alternatives a partir de l'1 de gener al Regne Unit. I això que passa al Regne Unit, ahir es van saber que empreses com Sodexo, bla, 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 portaran això, és una cosa que està allà, està molt lluny, però està allà, i Europa està molt junta. Aquest és el context en el que estan passant coses. Què és el que dona garantia que en aquest context, la feina se segueixi fent i la feina se segueixi fent orientada al servei que s'ha de donar? Vosaltres, els delegats. Es poden organitzar els serveis de 50 maneres diferents. Les tendències poden anar en un sentit o en un altre, però al final, és un professional que està situat enmig d'un conjunt
d'interessos i d'agents, el jutjat, l'entitat, el propi penat, i que té un mandat pel qual està delegat, que és fer complir una pena i que aquest temps sigui un temps que sigui d'utilitat pel penat i pel conjunt de la societat. Aquest encàrrec segueix i seguirà sent el mateix, i perquè aquest encàrrec pugui arribar a bon port, totes i tots els que esteu aquí sou la pedra clau. En context català i en context d'avui en dia, i no podia dirigir-me a vosaltres el 30 d'octubre sense fer-ne referència, en els propers les setmanes i mesos hi haurà una licitació pública, hi haurà un concurs relacionat amb la gestió de les mesures penals alternatives a Catalunya. Estem tranquils tots, perquè la continuïtat del servei està garantida, la doneu vosaltres. Sou vosaltres qui dona aquesta continuïtat del servei, més enllà del que passi amb aquesta licitació. Perquè sou vosaltres els que seguireu el gener, el febrer, el març, l'abril, el maig de l'any que ve, donant el servei, i serà la vostra professionalitat la que marcarà el que les coses tindran endavant. A mi, els que em coneixen, saben que m'agrada utilitzar determinades paraules. No sé si sabeu que, potser heu sentit l'anècdota, no? Però que el director de cinema, Albert Langa, en totes les seves pel·lícules tenia un fetitxe, tenia com una espècie de... i havia de posar la paraula austrohúngaro. Aleshores, en totes les pel·lícules d'Albert Langa surt la paraula austrohúngaro, vingui o no vingui a compte. Fins i tot hi ha qui ha comparat quan s'ho ha fet venir bé a quan ho ha posat com una espècie de... si no posava aquesta paraula no se sentia. Bé, doncs les meves paraules, el meu austrohúngaro, que ja me'ls coneixen, són la transversalitat i el tangible i l'intangible. Vosaltres sou el valor tangible i intangible de la continuïtat d'aquest programa. Sou el que feu que el programa continuï. El que hem fet avui no és ni més ni menys que reforçar la feina que heu fet vosaltres i la feina que seguirem fent tots plegats. Em porto una sèrie de deures que m'he apuntat, que parlarem amb l'equip, que discutirem, que valorarem. Necessitem repòs, necessitem valorar i aquilatar, i el que estem segurs és que continuarem treballant junts i que l'any que ve, espero, tinguem la tercera edició de la jornada amb un tancament com el que feu avui. Penseu que això que s'ha fet avui aquí, que és obrir la caixa i veure què és el que passa en una entrevista, abans s'ha dit que té molt valor i té molt mèrit, realment és innovador, perquè difícilment es pot accedir a fer una activitat d'aquestes característiques si no hi ha aquest intangible de la confiança mútua, de la confiança que estem tots alineats en una mateixa direcció, que és el que ens explicaven que ajuda a la resiliència en aquell moment concret que estàs davant d'una situació difícil. Estem, entitats, vosaltres, administració, en el mateix vaixell, sou la continuïtat, sou la garantia de l'èxit. Gràcies.